Prímula! S'ha acabat, doncs? Em sembla que sí. Encara no. Para, Rudolf! No pots aniquilar la humanitat! Si l'espècie humana ja no ens aporta res, la solució és eliminar-la. De veritat que penses això? Com? Els humans i els éssers superiors hem evolucionat d'una manera molt diferent. És ben veritat que, comparats amb nosaltres, no són perfectes. Però tenen coses que a nosaltres ni ens han passat pel cap. No hi ha absolutament res que ells tinguin i a nosaltres ens pugui fer servei. Això és mentida! Una de les raons per què vaig fugir d'aquí va ser aquesta. Des que tinc memòria, que m'havia passat la vida sense fer res. No sortia mai d'aquest temple tan gran. En aquell temps, creia sense cap mena de dubtes que era el més natural. Però, el primer dia que em vau deixar anar tot sol a observar i vaig veure el món amb els meus propis ulls, em va impressionar molt. No sabia que hi havia un món així. Em va impressionar de seguida. Tenia tantes coses per veure. Volia saber tantes coses. I aleshores el vaig conèixer. Un noi imprudent i ignorant que encara n'havia d'aprendre molt. En Shu. Comparats amb nosaltres, que ens passàvem la vida dalt d'un núvol, vivint sense gens de sentit i sense cap objectiu, els éssers humans em van semblar molt atractius. Precisament perquè no són perfectes, tenen moltes coses que nosaltres, els éssers superiors, no tenim ni tindrem mai. En Shu i els altres viuen cada moment al màxim. I protegeixen el que estimen. En podem aprendre moltes coses dels humans. Encara no és massa tard. Rudolf, para els atacs ara mateix i oblida't del món inferior. No pot ser. L'eliminació de la humanitat ja està decidida. En les coses que ja hem decidit no hi pot haver canvis. El judici del Consell dels Éssers Superiors no va ser cap equivocació. Escolta'm, Rudolf. T'equivoques i tu ho saps. Prova d'aturar-me. Aviam, si n'ets capaç, vinga. No hi ha res a fer. No el puc frenar amb la lògica, en Rudolf. Ens hi hem deixat la pell. Tots els esforços que hem fet no han servit de res. No pot ser. No consentiré que acabis amb tot això. Oh, t'aixeques. I què faràs ara? Per molt que estiguis dret, què et penses que em pots fer tu a mi, noi? Ja pots dir tot el que vulguis, que jo no em penso rendir mai de la vida. El drac blau, l'última esperança de la humanitat, ha perdut. Hem acabat de recopilar les dades de les observacions sobre els humans. Ara ja només queda esborrar aquesta espècie inútil de la superfície de la Terra. Encara no. El drac blau encara no. En Shu tornarà a ajudar-nos. Lluita. Rudolf! Ara lluita amb mi! Prímula! Estimat avi, ara ja ho he entès tot. Ara ja he entès qui sóc jo i el motiu per què sóc aquí.
Prímola, el segell. El teu segell s'ha desfet, oi? Moltes gràcies per tot, avi. M'has estimat, com si realment fos la teva pròpia neta. Però què dius, Prímola? Tu ets la meva neta. Digui el que digui la gent. Ja ho sé, avi. Adeu. Compliré el meu destí, que és per això que vaig néixer. Faré el que he vingut a fer. No, Prímola! No te'n pots anar! Prímola! Prímola! Xu! Xu! Prímola! Xu, sisplau, protegeix el món. Ja ho sé! Aquesta batalla tot just comença ara! No. El drac blau ha quedat destruït. Que no! Encara no s'ha acabat! El drac blau i jo encara podem... Tranquil, Xu. Hi ha una altra manera de salvar el món. Escolta'm. Jo no sóc una persona. Però què dius, Prímola? Jo no sóc una persona. Fa temps, les tenebres van absorbir algú. Jo sóc la seva ànima blanca. Fa temps, les tenebres... Zola!